Bueno, doncs tu tens sort perquè n'hi ha personal que tarda hores i hores i hores en arribar del seu lloc de treball a casa i de tornar, o per estudiar. Jo crec que la nostra companya Ainhoa Machí, que ja està preparada, tens un clar exemple d'això, no, Ainhoa? Exacte, Ximo. Nosaltres hem vingut a parlar amb Pau. Pau és d'ací de Silla, però estudia a Torrent. I ara ja disposa de vehicle propi, però ha estat molt de temps depenent dels seus pares que l'han tingut que portar a la seva universitat. Per què? Per què t'han tingut que portar? Bueno, com bé has dit, jo estudio a Torrent i tots els dies, si volia anar en transport públic, el trajecte era mínim d'una hora. Tenia que anar a València, sí o sí, per agarrar allí el metro, i una vegada ja agarrar el metro o el bus, depenent del dia i si n'hi hagués retras o no, per a plegar hasta Torrent. És un trajecte de 15 minuts que li pot costar en transport públic una hora, perquè quina combinació havies d'agafar? Quines possibles combinacions hi ha? Pues les possibles combinacions és, sempre n'hi ha que agarrar el tren des d'ací fins a València, i en València ja tenia que agarrar el metro o el bus, depenent del dia, per a plegar hasta Torrent. Moltíssimes gràcies, Pau. En qualsevol cas, Pau ha d'agafar un transport públic que passe per València, però no només passa de Silla a Torrent, passa en moltes altres localitats de la comarca de l'Horta Sud, veritat, Mar? Hola, la veritat que sí. Així sí ja tenim la sort d'estar molt ben comunicats en València. En 10 minuts estem en el pleno centre i estem proper de Catarroja, Alfafar, Benetússer, molt ben connectats. Però, sin embargo, pobles que estan tan proper com Picassent, Torrent o Aldaia o Paiporta, no podem anar tan ràpidament en transport públic. Tenim que acabar anant en cotxe o buscant altres alternatives, perquè no estan tan ben comunicats. I quina possible solució vegeu? Pues paciencia, en paciència i anar a València una altra vegada i de València agarrar qualsevol de transport públic que te puga dur. Segons el puesto, pues tren o metro és l'única solució que tenim. Moltíssimes gràcies, Marc. Ja ho veieu, companys, que no disposar de vehicle propi o haver de dependre del transport públic així a la comarca de l'Horta Sud pot arribar a ser en ocasions un problema. Gràcies, Ainhoa. Vegeu, Tan a Torrent prop. i Silla, no?, que estan pràcticament tocant.